El 1492 una comissió mixta es reuneix a Narbona i després a Figueres. Una comissió de Lluís XI, un ambaixador de Lluís XI i de Ferran II. Parlem-ne. A mi m'interessa una cosa, parlem. Es reuneixen a Narbona i després a Figueres. S'arriba a un acord. Carles VIII està disposat a retornar els comtats a Ferran II, però haurà de ser després, sempre posant dificultats i problemes, que un tribunal dicti una sentència favorable al monarca de la corona d'Aragó i ara ja de Castella. Si la sentència arbitral és favorable, a França Ferran II haurà d'abandonar els territoris. En qualsevol cas, a Figueres queda clar que la sobirania dels comtats de fet està i continua estant en mans de França, de Lluís XI. Diu, França, ara parlem que això és meu. Els negociadors abandonen la capital de l'Empordà i es traslladen la reunió a Narbona. La retrocessió, aquesta seria la paraula clau, està sotmesa a importants contrapartides. El desacord entre les parts fa fracassar les negociacions. No hi ha altra sortida si es vol avançar que convertir els acords preliminaris de Figueres en un autèntic tractat de pau. Aquest tractat de pau es signaria finalment el gener de 1493. Un tractat que deia coses com aquestes: aliança incondicional entre França i les corones d'Aragó i de Castella. Aquests sostindran militarment a França contra Anglaterra, el rei dels romans o qualsevol altra potència que li sigui hostil, tret del papat. Aquesta aliança estarà per damunt de qualsevol altra, repeteixo, amb excepció del papa. L'hereu dels reis catòlics, Joan, que després no ho seria, jurarà respectar l'aliança. El dofí, l'hereu de França, jurarà també quan arribi l'edat de 12 anys. Els reis catòlics es comprometen a fer que en el futur cap aliança que pugui ser perjudicial per França i es neguen a signar-la. Es negarien a signar-la. Clàusula central d'aquesta pau. Malgrat que el rei de França, gairebé ho llegeixo literalment, traduït més o menys, malgrat que el rei de França té els títols de sobirania, que no era veritat, suficients, considerant l'amistat que el lliga amb Castella, sempre Castella al davant, i la corona d'Aragó, volent donar satisfacció al desig manifestat pel rei Ferran i la reina Isabel, es compromet a restituir a aquestes majestats els comtats del Rosselló i la Cerdanya, tan aviat com aquests hauran jurat observar el tractat i hauran donat les seguretats i les garanties corresponents. Torna a parlar d'aquest tribunal i d'aquesta sentència. Hi ha tot un seguit de clàusules en què el rei de França podrà retirar l'artilleria, que no haurà de pagar cap impost, que hi haurà amnistia general, etc. En contra del que semblava després d'aquest tractat, ho preveia tot, ara no he tingut temps de resumir tot i que semblava tot perfecte. S'havia signat, primer a Figueres, els preliminars, després s'havia concretat un tractat que es conserva als arxius nacionals de París, l'original d'aquest es conserva a París. Tot semblava, en contra del que semblava, haurien de passar encara alguns mesos perquè el tractat fos efectiu. Un historiador calmet que ha estudiat atribueix el retard a les pressions de l'antiga regent i germana de Carles VIII, la princesa Anna, gens favorable al retorn dels comtats a Catalunya. I ha aquí escrit favorable a anar a la guerra amb la corona d'Aragó i amb Castella si calia per conservar els dominis dels comtats. No era aquest, exactament, afortunadament, el parer de Carles VIII. El nerviosisme provoca una nova trobada dels ambaixadors, quan ja tot estava acordat al municipi de Clerà, a Conflent. Els representants francesos s'anaren traient de la màniga excuses per retardar la retrocessió. Els dels monarques de la corona de Castella comencen a sentir-se molestos i amenacen de trencar la baralla.
apel·len a l'honor. Noves violacions encara es produeixen perquè la retrocessió sigui efectiva. El 10 d'agost hi ha una delegació a favor de dos representants seus perquè puguin rebre Ferran II fa una delegació en Déu perquè puguin rebre en seu nom la vila de Perpinyà. Aquell dia, 10 de setembre de 1473, la història a la que jo m'he referit havia començat el 1462 amb la hipoteca dels comtats. Aquell dia, el 10 de setembre de 1493, marca una fita històrica en la vida del Rosselló i la Cerdanya. Aquell dia s'acomplí la retrocessió definitiva dels comtats al Principat de Catalunya i al seu monarca Ferran II. Però era